Per això la taula l'hem titulat "Treballant en grans empreses multinacionals d'internet sense moure's de Catalunya". Ens acompanyen d'una banda en Ricard Garau, que és gerent de grans comptes de sector públic de Microsoft, i de l'altra l'Albert Bifet, que és analista Big Data de Yahoo Labs. Comencem pel Ricard. De Microsoft se'n poden dir poques coses que la gent no sàpiga. Creada el 1975 per Bill Gates i Paul Allen, va revolucionar la manera en què ens vam comunicar amb les màquines. El seu MS2 primer i el seu Windows després va fer que la informàtica arribés al gran públic. Actualment és una de les empreses més grans del món i està fent moviments importants per adaptar-se als nous temps i als nous competidors, especialment els sorgits en l'era d'internet. Endavant. Que sapigueu que ahir vaig estar amb quasi sense veu i avui ha aparegut una miqueta de veu. Si veieu que el meu to va caient, doncs em dieu que no ho sento, però la veritat és que estava en risc la meva participació. Jo he intentat adaptar una miqueta la presentació amb el missatge aquest de treballar des d'aquí amb una gran multinacional i el títol, bàsicament el que ve a dir és que la Microsoft és una empresa global però que té presència, intenta mantenir una presència local, d'acord? I això, el que he fet una presentació diferent de la que podríem fer, diguéssim, habitualment a l'USO, sinó el que he intentat és que veieu una sèrie de coses de com la companyia es presenta al món, perquè veieu com pot ser la vida aquí, a Catalunya, amb una cosa tan immensa i tan esfereïdorament gran. Jo he treballat 6 anys a BAN, 3 anys a SAP i ara porto 12 a Microsoft. I els anteriors anys d'aquesta, que dic jo, la meva època multinacional, vaig estar tot a empreses locals de software, quasi sempre el software, des que vaig sortir de la facultat, i intentant, diguéssim, sempre que el software anessi cap al món des d'aquí, fins que vam veure que aquí fabricant software cap al món tot el que inicialment era molt complicat i al final vaig anar per la meva època multinacional, diguéssim, sobretot aprenent, però també de l'experiència primera de tot el que vaig intentar fer per crear empreses de software d'aquí cap al món, també he intentat que avancéssim. Aniré ràpid perquè el que vull és que tingueu aquest impacte del que rebem els treballadors de Microsoft quan estem aquí. Bàsicament he fet una presentació de 5 puntets, importants, l'estructura organitzativa i el catàleg de serveis i com mesurem això. I després la presència a Catalunya l'explicaré també perquè veieu on estem. Les dades, algunes ja les ha dit elles, però sempre la facturació, els milions, milers de milions de capitalització, 94.000 empleats, 107 subsidiàries i el que sempre diem, que invertim moltíssims diners en I+D+I, darrerament el que més fem és comprar companyies. Quan diem I+D+I, l'import és comprar companyies. L'estructura. També quan jo començava a fer empreses de software, també dividia en segments els meus clients, catàleg de productes i serveis i geogràficament per saber on venia. Això és com ho veu Microsoft perquè veieu el diferent que podria ser la mentalitat nostra d'aquí. Si treballem amb empreses grans és on més negoci fem, en els consumidors online volem créixer, però costa molt perquè hi ha competidors molt bons i a la part d'OEM jo crec que és un negoci que tindrem que reconduir amb dispositius, com ara veureu. La part de catàleg de productes, que cada vegada més el que volem és que siguin serveis i potser el sorprenent és la gran proporció de diners o de negoci que surt del mercat americà i canadenc, que és
un mercat totalment diferent a l'europeu, amb el tema del software i la tecnologia, que el nostre. Aquest és el nostre catàleg ara, que una de les nostres avantatges és que ja del passat vam saber anar cap al consumidor i cap a l'empresa, doncs seguim mantenint els serveis i els dispositius amb aquest enfoc de que puguin anar cap al consumidor i cap a les empreses. Aquesta frase Device and Services, dispositius i serveis, és el nostre model de negoci on ens volem transformar. Jo crec que som seguidors de les bonances que ha tingut Apple i de les bonances que ha tingut Google, i el que estem fent és, aprofitant les avantatges de la nostra història, intentar adaptar-la a la situació actual. Alguns clients ens segueixen dient que som followers. Jo ho admeto perquè veritablement, de moment, les avantatges de Microsoft encara no estan aflorint, però de moment anem seguint l'estela de dos que sí que han marcat un camí. Els números, això que ens agrada veure. Com que som una companyia molt gran, a l'hora de fer números ja no busquem explicar només que si hem crescut, perquè creixem en facturació cada any, però no ens importa tant el que hem crescut, sinó bàsicament una mica la qualitat del que fem. Per exemple, si el negoci empresarial va creixent i és compromès en el futur, si les noves coses que estem traient, que són els serveis al núvol, també sí estan sent acceptades. El tema del màrqueting o el que és la propaganda a través de Bing, aquí és quasi nul·la o molt poca, als Estats Units és molt forta. Ho explicàvem abans amb el company de Yahoo, que el mercat americà és totalment diferent. I això del doble dígit és una pressió constant, perquè si no creixes doble dígit sembla que no creixes. Dic, bueno, no sé, en un mercat que estem decreixent, a mi em sembla que créixer ja és un miracle, però bueno, ja créixer a doble dígit és... Llavors el que sí ressaltem és sempre les coses que creixen doble dígit. O sigui, no us quedeu el missatge com que estic fent un alarde de... No. El que estic intentant és traslladar la visió d'una companyia global com després es traslada cap al nostre mercat o cap a una situació d'aquestes. Els serveis, sabeu que estem agafant tot el que abans teníem en informàtica, que es tenia que instal·lar en un PC o en un servidor, ho estem posant com a servei, també és un dels reptes que ens estem posant. Això també ens amoïna molt, perquè l'XP es va instal·lar moltíssim i l'únic que volem és que es substitueixi, perquè s'acaba el seu període d'abril del 2014, perdoneu la cunya publicitària, però s'acaba i això pot portar problemes que no desitgem. També estem impressionats per com aquests països emergents creixen. Estem obrint tendes, jo no sé, però igual dintre de 4 anys tenim la tenda al Passeig de Gràcia, me lo temo, vull dir, això està... I també estem venent moltíssim a nivell d'online. Sempre ens preocupem de les satisfaccions, això és molt americà, anar enviant enquestes cada vegada que fas alguna cosa, enquesta de satisfacció, i el que sí us puc dir és que cada vegada que surt un insatisfet dintre del meu territori o de la meva responsabilitat, tinc d'anar i explicar i fer un pla d'acció de com reconduïm la insatisfacció i que ell signi que veritablement aquell pla és satisfactori i vagi. O sigui, és molta feina per intentar mantindre tot aquest grau diguéssim, com ho diria jo, de numerització de les coses, que és l'única manera que s'entenen les coses si es poden numerar o comparar. I bueno, això estem passant, tots aquests acords de llicències que fèiem aquí, els estem passant com serveis al núvol i també és el que ens preocupa. L'altre que els hi preocupa, perquè evidentment estem en bolsa i tenim aquesta pressió, és que els números de persones que treballem per fer això sigui sempre molt eficient. O sigui, cada any hem de ser més eficients, no podem ser menys eficients.
Els serveis que tenim al núvol i que potser aquests els coneixeu més són de consum, doncs unes xifres, jo diria que potser no ho sap, però jo he volgut que les tinguéssiu perquè veiéssiu la nostra presència. La veritat és que a mi la que més em sorprèn sempre són aquestes dos d'aquí, però la veritat és que són coses que als Estats Units i a Canadà es fan servir moltíssim. L'Xbox aquí va creixent, però us puc dir que fora d'aquí creix molt i que la part de jugar online gràcies a internet ha sigut una descoberta de col·laboració a la xarxa molt bona, perquè la gent, a part d'apostar als casinos, també el que li agrada és competir, i això des de Xbox ho ha tret. L'Skype és d'aquestes inversions comprada directament. Teníem una solució professional i en lloc de posar-la al núvol, que no en sabíem, vam comprar una companyia que ja tenia el servei al núvol i funcionava. Però la solució professional segueix sent bona professionalment per temes de seguretat, per temes d'estar més adaptat al món empresarial, però aquesta paradoxa de que a vegades el que fas bé a l'empresa no serveix per estar en el consumidor, aquest és un bon exemple. I aquests dos serveis que també costen d'introduir, aquest té l'herència de Hotmail, que li hem canviat el nom, jo crec que, i SkyDrive, que cada vegada va creixent més. Aquí ens costa perquè, el que dèiem abans, quan hem agafat l'hàbit d'utilitzar un altre servei, som molt poc de canviar serveis. Si a mi ja em funciona alguna cosa, ja no canvio. A altres mercats sí que són més de dinàmica de canvi. Aquest nom d'Office 365 com a eines de productivitat al núvol, el tema de govern que se'n vagi al núvol també per nosaltres era un repte. Sabeu que als governs no els agrada que les dades dels ciutadans i això estiguin fora del seu abast. Cada vegada més en els serveis d'aquest al núvol estem posant moltes més temes de la LOPD, certifiquem que veritablement només pot accedir les persones que tenen d'accedir, etc. I això va donant garanties a que es vagi utilitzant més. També hi ha una pressió molt forta de costos, o sigui, cada vegada els governs tenen menys calés i van buscant coses que siguin més òptimes amb diners. Si ho fas segur i amb menys diners, doncs anirà incrementant. Aquest tema de Fure, si us dic que és la competència d'Amazon en quant a serveis d'infraestructura al núvol, doncs li diem així. I també el repte de posar serveis al núvol a Xina, us ho podeu imaginar que també pot agradar. I això, sempre ens mesurem amb gent que coses com els clients poder tindre la seva relació en el núvol que va creixent moltíssim. Tema social, que és l'altre punt on estem invertint molt. Hem comprat una companyia que es diu Yammer. A nivell empresarial teníem el SharePoint i també, otra vez de nou, no és el mateix una eina empresarial que el que s'utilitza al món, diguéssim, de consum, i hem comprat Yammer per poder donar tota aquesta capacitat de crear xarxes socials, que aquesta sí que el que estem fent és, com que té molta combinació el que és el consum i l'empresa amb el que és xarxa social, l'estem ficant dintre de les eines de treball. Aquesta és la combinació de comunicacions. Hi ha molta gent que tota aquesta gent que diuen aquí, que són 5 milions, són gent que ja, en lloc de pagar una centraleta a l'uso de telefonia, està utilitzant aquest servidor que es diu Link per parlar per telèfon. Si vull muntar una empresa i no vull comprar una centraleta, ni vull anar-me a un servei de centraleta, sinó que vull tindre simplement una centraleta a casa, doncs això cada vegada ens ajuda més. I la federació amb Skype per tindre coses com que els metges puguin parlar amb els pacients, els metges utilitzen una eina corporativa i els pacients utilitzen Skype, aquest tipus de federació ens dona, diguéssim, molta perspectiva de que s'estalviaran molts desplaçaments, que hi haurà, diguéssim, molta més eficiència en l'ús de les comunicacions a internet. El dels jocs, que ja ho he explicat abans, això cada vegada més crea una xarxa també social dintre del que és l'ambient de joc.
Els telèfons creiem nosaltres que és un dels grans reptes que vindrà al futur i per això hem comprat Nokia, perquè veritablement ens estàvem quedant fora i sense un bon telèfon que et permeti fer moltes més coses no podríem arribar a tindre, diguéssim, el que ens vindrà ara. Parlàvem abans que a Índia i a Xina sempre han tingut mòbil que no ha tingut smartphone, però s'estan reconvertint tots cap a smartphone. Això dona quasi uns 1.600 milions de dispositius que tenen de ser smartphone en els propers anys. Llavors, podeu imaginar per què interessa moltíssim a una empresa com Microsoft que no vol deixar res per tocar, jo dic que és com els plats, aquell del joc dels plats, que no vol que caigui ningú, doncs això és la feina d'anar tocant plats i que no caiguin. I aquest dels telèfons, obsessivament, doncs bueno, ja posem que és el número 3 venguts, jo diria que això ens ho ha facilitat molt la caiguda de BlackBerry. Jo, el guapo serà, si algun dia som el segon, ja serà un gran què. Però bueno, anirem creixent, suposo que a base també de l'experiència de Nokia. Tots aquests models són els que esperem que triomfin, des dels cars fins als baratets, i cada vegada més tenim tots aquests dispositius que la combinació de tableta, mòbil i totes aquestes línies de deixonses amb la mateixa usabilitat creiem que permetrà tornar una miqueta a l'èxit del passat. Si Microsoft compareu una mica el que va néixer amb un sistema operatiu i ara traduïu-lo del sistema operatiu, ja no sistema operatiu sinó a dispositius, o sigui, dispositius, i el que és l'Office o la productivitat ho traduïu a serveis al núvol, serveis, doncs és la simplificació que està agafant ara la companyia, després d'haver-se extès moltíssim, està intentant concentrar aquestes dues línies de dispositius i serveis. El Big Data li deixaré al meu company de Yahoo que l'expliqui, però també estem veient que és una oportunitat de creixement moltíssima perquè cada vegada més tenim informació de xarxes socials, de pagaments amb telèfon, de les vises. Hi ha tanta informació nostra que no poder tindre una decisió en base a la informació, s'ha d'aconseguir tindre aquesta decisió en base a la informació i nosaltres estem amb els nostres productes posant capacitats. Moltes les agafem, diguéssim, inclús del món del software lliure perquè ja estan molt treballades. O sigui, el que ens obsessiona també és estem creixent, però com podem fer créixer més el món? Aquestes 4 iniciatives són les que Microsoft ha dit que són les que ens faran créixer més. El cloud, social, la mobilitat i Big Data. I ells sempre obsessionats en que ja saben el que això suposarà com a negoci a cada any per tal que aquí ens diguin quant d'això faràs tu. Enteneu d'això? Diu, aquí a Catalunya quant de cloud farem, quant social, i tot això és el leitmotiv de l'això. I l'altra obsessió és que comencen ja l'any. Nosaltres això de FY és fiscal year, perquè nosaltres en lloc de començar de gener a desembre, l'any fiscal és de juliol a 30 de juny. I el fiscal year 14 és aquest que va començar el 1 de juliol i ja sabem que tot això traurà noves versions i noves funcions. Perdoneu el rotllo fins aquí, però volia il·lustrar una miqueta per aterrar, diguéssim, del món global al món local, tot això. Llavors, a Catalunya estem des del desembre del 87, som actualment 45 empleats i jo diria que la previsió és molt estable. Estem creixent moltíssim amb gent que ve de fora a treballar aquí. O sigui, i molta gent que treballa aquí l'estem exportant a fora. O sigui, tenim molta gent a Seattle, catalans, em sembla que van sortir el dia de la Via Catalana 95, vull dir que els tenim localitzats. Altre focus són els de Dubai, Qatar, que també exportem molts catalans cap allí. Però aquests 45 empleats
jo el veig que fa molts anys que estem molt consolidats en quant a número. El que sí tenim és que les empreses que treballen amb les tecnologies de Microsoft, i aquest és un model que sí que hem d'entendre, perquè dius, tot això tan gran, com ho podem aterrar aquí amb 45 persones? No, seria impossible. Això genera 65.000 empleats, és el que tenim censats amb empreses que treballen amb aquests tipus de solucions i tecnologies. I a nivell d'euros, diuen que 11 euros per cada euro de les llicències que es fan aquí es generen cap al país. O sigui que és la manera en com acabem treballant aquí. Llavors, si us podeu imaginar, molta de la feina meva en concret no és directament amb un client, sinó amb partners que treballen també amb el client. O sigui, aquest triangle màgic. Llavors, què tenim que fer també aquí a Catalunya? Tenim que crear el que jo dic un ecosistema perquè això es creï caldo de cultiu de Microsoft. Llavors, aquest és un petit resum de coses que anem fent aquí a Catalunya perquè veritablement la presència de Microsoft s'extengui i es valori i, diguéssim, d'alguna manera generi també aquesta riquesa dels 11 euros. Jo el que més m'ha impressionat sempre és aquest programa que es diu BizSpark, que suposo que estan en un entorn com Catosfera serà bo que expliqui 2 minuts. És un programa gratuït on teniu tot el software de Microsoft per qualsevol empresa que tingui menys de 3 anys de vida. També té un límit d'1 milió d'euros a l'any de facturació, el qual és complicat que no puguem tindre-ho. I això ho estem movent amb els centres tecnològics de la Diputació, amb Barcelona Activa, i inclús fent programes amb el SOC, perquè veritablement és un programa que es pot anar per internet i afiliar-t'hi, vull dir que també, allò són canals per comunicar que existeix aquest programa, perquè veritablement tens tot el software de Microsoft a la teva abast i també tens ara computació al núvol per si necessites no comprar màquines i coses d'aquestes, que també puguis tindre els teus servidors per allí. L'altre que també jo crec que és una feina que també està bé és invertir en aquest centre de recerca de Barcelona Supercomputing Center, que quasi sempre surt, és un que està a la UPC, allí a una antiga església, vaig estudiar allí informàtica, i sempre surt com una fama d'IBM i del macroordenador, con la tira de MIPS i coses d'aquestes. Nosaltres tenim un equip d'investigadors allí, uns 25, que fan servir el Windows Server, té unes capacitats de procés paral·lel que permet també fer molta computació sense tindre un Mare Nostrum. Ara no em sortia el nom del supercomputador aquest, el Mare Nostrum, també treballem aquí. També els programes que hi ha a les universitats o a les formacions professionals de grau superior i grau mig de TIC també tenen tot un tema de certificacions perquè els professionals que surtin amb certificacions de Microsoft. I la web de Microsoft.cat, que l'anem actualitzant per tindre els productes en català quan es tenien que descarregar. Veureu que això cada vegada ve més empaquetat. I aquest és un slide, que és l'última, no us trec més temps, el que sí és com venem des d'aquí a Catalunya perquè facin tots els productes i tots els serveis en català. Ho tenim que explicar en anglès, però tenim que explicar que som 9 milions de parlants, 11 milions que l'entenen, tenim que explicar que som el 19è llenguatge a internet amb pàgines web. O sigui, tenim que explicar per què han de fer tot el software i tots els serveis en català. I la veritat que tret del reconeixement de veu, que ens falta, que és una característica que no la tenim encara en català, i tenim algun dèficit també amb el que és la traducció simultània amb idiomes català, amb tots els idiomes del món, que tenim un traductor però és feble. Però aquest és el missatge que traslladem a la corporació perquè entengui que Catalunya és important i el català també. I ja està. Moltes gràcies.
Big Data de Yahoo Labs. Yahoo és la primera empresa mediàtica d'internet. Els seus fundadors, Jerry Yang i David Filo, van posar en marxa el seu portal de cerques classificades l'any 1994, quan encara estaven a la universitat. 2 anys més tard sortien a borsa de manera impactant i l'aparició de Google ha deixat aquesta empresa a l'ombra, un fet que no ha impedit que actualment estigui visquent una interessant segona joventut de la mà de la seva nova CEO, Marissa Mayer, després del canvi de logotip i l'adquisició de projectes web com Tumblr. Yahoo torna a ser la primera empresa amb pàgines vistes dels Estats Units. Endavant. Gràcies. Potser aquí hi ha el nou logo. Com havies comentat, estem en canvis. A veure, a mi m'agradaria explicar-vos una mica què és treballar a Yahoo des de Barcelona, treballar a Yahoo Labs. I llavors m'agradaria explicar-vos un cas concret, que és un projecte en el que estem treballant de Big Data, que és un projecte de codi obert, que es diu Samoa, les illes del Pacífic, i que, diu així, estem ficant-hi molta energia, molt entusiasme, i és un software que permet de treballar amb milers de màquines juntes en temps real. La primera cosa que us volia preguntar és qui de vosaltres sabia que Yahoo Labs tenia un laboratori a Barcelona? Aixeceu la mà? No gaire gent. I qui sap quina és la diferència entre Yahoo i Yahoo Labs? Intentaré d'explicar-vos-ho. A veure, Yahoo Labs, diu així, és la part científica de Yahoo, és a dir, és un laboratori de recerca. És a dir, el que fem nosaltres és innovació, és a dir, intentem de crear els productes que necessitarem d'aquí en el futur, d'aquí 2 o 3 anys, i ho fem bàsicament de manera científica. És a dir, l'equip està format per científics i enginyers, i el que és la part científica no només és pràctica, en el sentit de no només fem coses que realment són pràctiques, sinó que també, diguem així, fem coses teòriques. És a dir, podem estar fent coses, diguem així, que no tinguin ara una utilitat immediata, però que d'aquí uns anys se descobreixi que això tenia una utilitat que pot ser útil, i no només a la web, sinó que pot ser que inclús en altres entorns científics ho puguin utilitzar. Aquestes són les oficines de Yahoo Labs a Barcelona. És a dir, Yahoo Labs té diverses seus, una és als Estats Units, en tenim 2, una a Califòrnia i una a Nova York, després també estem a Haifa, a Xile, Bangalore i Beijing. I aquestes són les oficines de Barcelona, que dins del que estan considerades unes més boniques d'oficines de les empreses de TIC, i com veieu està, diguem així, inspirat en Miró, té un disseny mironià. Què fem a Yahoo Labs? A veure, Yahoo té un munt de dades immenses. És a dir, podeu pensar que, per exemple, Flickr ofereix 1 terabyte de dades lliure. El que és el mail ofereix capacitat il·limitada. Llavors, al final acabem tenint unes quantitats de dades immenses. És a dir, tenim més de 600 milions d'usuaris, és a dir, al mes podem estar a Flickr pujant més de 95 milions de fotos, el que és missatges més de 100 bilions al mes, és a dir, estem parlant de quantitats molt grans de dades. Què és el Big Data? La definició que a mi m'agrada més de Big Data és que Big Data és les dades que, diguem així, quan tu vols analitzar-les o vols treballar amb elles, no ho pots fer amb les tècniques habituals o amb les eines habituals. I llavors el que hem de fer és crear noves eines per poder utilitzar aquestes dades. I això, diguem així, és una mica el que fem a Yahoo Labs. És a dir, tenim aquestes dades tan immenses, necessitem crear eines per poder guardar, per poder treballar amb aquestes dades. Quins són els principals reptes del Big Data? Hi ha aquests 6. Jo crec que, bàsicament, potser el més important és el que és la velocitat, en el sentit que totes aquestes dades s'estan produint en temps real, són una quantitat immensa de dades, estan produint-se contínuament i volem fer anàlisis en temps real, és a dir, podem saber què és el que està passant ara. No podem dir, ara arriben les dades i us entregarem anàlisis d'aquí una setmana. No, volem saber-ho al moment exacte. Un altre tema important és el tema de veracitat, varietat, és a dir, cada vegada tenim més formats, és a dir, tenim imatges, vídeo, de xarxes socials, és a dir, diguem així, és un repte que és bastant important.
El que és l'anàlisi del Big Data, diu així, té diversos noms. Pot ser Machine Learning, també se diu Data Mining o mineria de dades, i ara el nom, diu així, que està així de moda i que és el famós, és aquest que es diu Data Science. Llavors veureu que s'està considerant que és un dels treballs de més futur i inclús aquí al Harvard Business Review el consideraven com el treball més sexy d'aquest segle. No sé si serà sexy, però almenys divertit ho és. Llavors, per situar-vos una mica com estem Yahoo Labs a nivell mundial amb el que és l'anàlisi de dades del Big Data, m'agradaria ensenyar-vos aquest rànquing de les organitzacions, és de Microsoft Academic Search. Són les organitzacions més punteres amb data mining a nivell de publicacions dels darrers 5 anys i veiem que la primera en aquest moment és Yahoo Research, seguit per Microsoft i IBM. Això és degut a moltes persones que diuen així, treballen allí. Els principals, jo crec, són Ricardo Baeza-Llets, que és el cap del laboratori de Yahoo Labs de Barcelona i que també és el chair de la primera conferència internacional en Big Data, que se celebrarà a San Francisco d'aquí 2 setmanes. I després Francesco Bonchi, que és el cap del grup d'anàlisis de dades de la web a Barcelona. També, diguem així, Hugo Zaragoza també va ser un dels que activament va estar involucrat a Yahoo per 5 anys. Havia estat a Microsoft a Cambridge, després va estar 5 anys a Yahoo i ara fa 2 anys que ha fundat la seva empresa Web6 que es dedica a l'anàlisi de dades d'internet. I ara aquesta setmana a ICML-PKDD, que és la conferència europea més important en el que és l'anàlisi de dades amb Machine Learning i Data Mining, i va fer una xerrada i diu així, el que és dintre les xarxes socials de la conferència va ser la que va tenir més tuits i la que va tenir més difusió. Parlant d'aquesta conferència, de la SML-PKDD, la vam fer a 2010 a Barcelona i la vam organitzar la gent de Yahoo Labs i també la vam organitzar juntament amb gent de l'UPC, del grup aquest de l'ARCA, que és un grup que, diguem així, té molt prestigi a l'exterior. És a dir, és el grup de Ricard Gavaldà i José Luis Balcázar i és on, per exemple, el Carlos Domingo de Telefònica i I+D va fer el doctorat amb aquest grup. I és un grup també, diguem així, dels que estan a Barcelona i que potser, diguem així, treballen més a fora en el sentit que tenen molt més prestigi a fora. I també, aprofitant que parlava de SML-PKDD, també va ser una de les primeres webs que va utilitzar el Goita, que és un gestor de continguts software lliure en català, que està dissenyat a Barcelona, a Igualada, i diguem així que seria equivalent al WordPress, però és fet exclusivament aquí a Catalunya. A nivell de persones, si mirem a la mateixa llista de Microsoft Academic Search, mirem a les persones, que són les persones més influents en el que és l'anàlisi de data mining, de Big Data, veurem que el primer és Philip Yu, que estava a IBM, ja està a la Universitat d'Illinois a Chicago, després tenim el Joey Han, també a la Universitat d'Illinois, el Christos Falusus, Jian Pei, que també va ser un estudiant del Joey Han, i veurem que el cinquè és el Francesco Bonchi, que tenim la sort que està aquí a Yahoo Labs a Barcelona. Si us fixeu, veureu que hi ha 3 que són d'origen xinès i els altres 2 són d'origen del sud d'Europa. Tota una dada curiosa. Aprofitaré també per explicar-vos una anècdota. A l'última conferència KDD, que també és la més important a nivell mundial amb anàlisis de Big Data, va haver un workshop que va organitzar Philip Yu, on hi havia de xerrades estel·lars el Joey Han i el Christos Falusus, i on també hi havia la xerrada del Xavier Matrein. La xerrada del Xavier Matrein va ser la més popular a tota la conferència i es va convertir en, diguem així, el segon node de Twitter més central en aquesta conferència. És a dir, diguem així que és una persona que té molt prestigi diguem així, a Estats Units i sobretot en el que és el Big Data. I, per exemple, una altra mostra seria quan ens van demanar per fer un especial pel CKDD Explorations, que és una publicació molt prestigiosa de tota la gent que es dedica a l'anàlisi de Big Data, ens van demanar que fiquéssim 2 persones d'acadèmia i 2 d'indústria. De l'acadèmia va haver
el Joey Hahn i el Christos Falusus, però diguem així, el que és acadèmia, el que és indústria, vam tenir Jimmy Lin de Twitter i el Xavier Mitraín de Netflix. Només per demostrar-vos que realment és una persona molt coneguda i amb molt prestigi a fora. Ara us explicaré el que és Samoa. Bàsicament és codi obert, és un software codi obert. Què vol dir això? Vol dir que, diguem així, nosaltres agafarem el software, el crearem i això, i el deixarem el codi lliure perquè tothom el pugui accedir. A partir d'aquí el que se creen són sinergies. És a dir, tota la gent que estigui interessada agafarà i continuarà, diguem així, desenvolupant-lo. I això és una tàctica que s'està utilitzant molt en totes les empreses grans d'internet. És a dir, si mirem totes les grans multinacionals i tot això, hi ha una gran comunitat de software lliure i el que es fa és que se treballa amb el software lliure i se dona a la gent perquè entre tots el puguem anar creant i anar mantenint. El que va començar, el que és Big Data és una gran revolució open source, és a dir, és una gran revolució codi obert perquè tot va començar amb que Google va crear el que és el MapReduce i llavors el que és Yahoo va crear la versió codi obert que és Hadoop. El que és MapReduce, la idea és que tenim aquesta quantitat de dades tan grans i tenim milers de màquines que han de processar aquestes dades. Com ho fem? Doncs agafem i el que fem és dividir les dades i fem primer una operació que es diu de map i una altra després de reduce per reduir les dades. Seria com si, imaginem que estem en un restaurant, ens arriben 100 menús, tenim 10 cuiners, doncs el que faríem és dividiríem els 100 menús, donaríem 10 menús a cada cuiner i els hi faríem que ho treballessin. El problema, llavors amb Hadoop el que tenim és que si volem fer anàlisis de dades hi ha una llibreria també de codi obert que es diu Mahout, que és la més popular, que és la que s'utilitza per fer tot tipus d'anàlisis de dades grans. El problema de Hadoop i Mahout és que no estan pensades per fer-ho en temps real. En el sentit que imaginem que tornem al cas aquest del restaurant. Imaginem que en lloc d'arribar als 100 menús ens arriben els menús d'un amunt. Clar, llavors, diguem així, no podem esperar al final a tenir els 100 menús per repartir la feina. El que hem de fer és, a mesura que vagin arribant els menús, els anem ja distribuint als cuiners. Per això, diguem així, hi ha aquests dos softwares, que seria l'equivalent a Hadoop, però en temps real, també es diu per a streaming, que seria S4, que va fer Yahoo, i Storm, que va fer Twitter. El que és S4, diguem així, és un software que s'ha mantingut des de Yahoo Barcelona. I la idea és aquesta, la idea és que, diguem així, en lloc d'esperar a tenir totes les dades per començar a processar-les, s'estan processant contínuament. El software aquest que us vull presentar, Samoa, amb el que estem treballant, el que fa bàsicament és fer anàlisis de dades en lloc d'utilitzant Hadoop, utilitzant S4 i Storm. La idea de Samoa és que quan agafem el que són softwares que fan anàlisis de dades, hi ha una primera gran classificació que és els que són distribuïts i no distribuïts. Els que són no distribuïts poden ser a streaming, o sigui, en temps real o no, i diguem així els més populars són R i Weka, i amb streaming és MOA. Weka i MOA són de la Universitat de Waikato de Nova Zelanda. I amb el que és distribuït, fins ara havia el que és Hadoop i hi havia Mahout, que és el software que correia sobre això. I ara, diguem així, amb aquest nou software, el que tindrem és que podem tenir aquest software Samoa que correrà damunt de S4 i Storm. Ara, inclús, diguem així, la idea és que pugui ser flexible i que puguem córrer sobre altres eines que processin dades en temps real. Com, per exemple, LinkedIn ha tret una altra, la idea seria també poder aplicar i poder utilitzar aquest. I bueno, m'agradaria acabar presentar-vos una mica l'equip que ha fet possible això. Aquest és en Gianmarco, que és l'altre líder del projecte, i després tenim les nostres dues estrelles, l'Arinto Murdopo, que seria una mica com el Messi, i la nostra estrella brasilenya, que és l'Antonio Severian. I aquest projecte, diguem així, l'hem fet dintre del grup de web mining de Yahoo Labs de Barcelona, on li hem de donar les gràcies al Francesco Bonchi per tot el suport que ens ha donat. Moltes gràcies. Gràcies també a l'Albert. És 2:15. Si us sembla, fem un parell o tres de preguntes
i després fem aturada i reprenem a les 4. Alguna pregunta? Aquí. Hola, Albert. Hola. Gràcies als dos per les vostres presentacions. Et volia preguntar què en feu de totes aquestes dades que hi heu reduït i heu classificat i heu ordenat? Bàsicament, moltes de les coses que fem estem sempre basades en com millorar l'experiència de l'usuari. És a dir, moltes de les coses que fem és donar-los contingut a l'usuari. Llavors, bàsicament, moltes de les tècniques d'aquestes anàlisis de dades grans i això, el que fem és utilitzar-les per poder fer recomanacions o poder oferir un contingut i també anuncis, de manera, diguem així, que l'experiència de l'usuari sigui la més satisfactòria possible, en el sentit que faci el màxim número de clics sobre la pàgina i que estigui el màxim de temps a les nostres pàgines. Diguem així, aquest seria l'objectiu des del punt de vista empresarial, des del punt de vista de com se pot utilitzar totes aquestes tecnologies amb això. Vostè no em preguntaves això. Era saber l'ús que feu de les dades de tots els usuaris, que no crec que només sigui per millorar el vostre propi sistema, sinó que també en part deu ser per guanyar diners, per no només per la millora del producte o del servei, sinó també perquè teniu una informació molt privilegiada de molta gent, de molts territoris, que ara mateix és una informació poderosa. A veure, l'ús que es fa d'informació, diguem-ho així, almenys des de Yahoo Labs i això, és només pensant com millorar el que és la satisfacció de l'usuari, és a dir, com fer que la seva experiència sigui això. A veure, el problema aquest de les dades i així és un problema, diguem-ho així, de totes les grans empreses d'internet. Això ja és, diguem-ho així, no és Yahoo només que té grans quantitats d'usuaris, és a dir, és un tema, diguem-ho així, més general, que totes les empreses grans d'internet tenen totes aquestes grans quantitats de dades. Alguna pregunta més? Hola, la meva pregunta és pel Ricard. Ara amb aquest tema de que des que va sortir Bill Gates de la presidència i heu tingut més d'un i de dos i ara fins i tot el director general sembla ser que torna a sortir, tot això està afectant a la dinàmica d'empresa, de l'evolució i fins i tot a la imatge que pugui donar Microsoft? A la dinàmica de l'empresa, tal com és la mecànica aquesta de competir i treballar i més i créixer i tal, no li ha afectat per res l'anunci del director general de que en els propers mesos Microsoft s'ha de buscar un substitut. Sí que, diguéssim, afecta una mica a la història de Microsoft, perquè una persona que ha estat, sembla que va ser 30 anys a Microsoft, en té 35, 30 anys amb ella, deixi el d'això. Però és un Dragon Khan. El més important del Dragon Khan aquest és que vas sense arnès i vas agafat amb les mans, i el que passa és que hi ha gent que arriba un moment que el Dragon Khan l'expedeix, i inclús amb el director general i un dels d'això que és democràtic, vull dir que ens pot tocar els d'aquí, els d'allí, que no és un tema de poder, d'això, sinó simplement la companyia se li ha de donar un canvi enorme per poder no estar, diguéssim, seguint, sinó sent directiu, i ell mateix ha vist que tenia que deixar-ho. És una cosa molt diferent del que passaria amb una persona en el mercat espanyol. Seria molt més difícil que ell mateix s'adonés compte que tenia que sortir, perquè es pensaria que jo, i no sé si he contestat la... Alguna pregunta més?
Bé, la meva pregunta per als dos, no sé si la podré contestar o si la sabeu, però la faré igualment, és, veient que als Estats Units Yahoo i Bing amenacen o fins i tot han superat puntualment a Google com a buscador, i vista la preponderància que té Google al mercat català i en general als mercats europeus, hi ha alguna estratègia que s'estigui portant a terme per a pujar la rellevància dels buscadors Bing i Yahoo a Catalunya i Europa? O és un tema que preocupa ara mateix? Comença tu? No, l'estratègia de Bing, per exemple, el repte és sortir dels mercats, diguéssim, més anglosaxons, més natius d'allí. El que passa que crec que encara ens falten components tecnològics que supleixin, diguéssim, la mà d'obra i de recursos. Jo sempre explico que Microsoft s'obsessiona tant en fer diners, en créixer i així, perquè creu que és part de la seva supervivència. Llavors, és una companyia que difícilment farà una cosa que posi en risc a si mateixa. Llavors, el que ha vist que l'esforç de fer Bing allí als Estats Units líder, la mà de recursos que ha tingut, si això ho tinc de fer al reste del món, és una equació impossible. Llavors, el que està intentant és tecnològicament o en base a alguna estratègia de mercat, el que no puc concretar és com ho està fent, però que no sigui a base de posar els mateixos recursos que ha tingut de posar allí per extrapolar-ho. És la dificultat que té aquest repte. Sí, no, ho has dit molt bé, no tinc res a afegir. Molt bé. Una última pregunta? No? Doncs si us sembla ho deixem aquí. Reprenem a les 4 en punt. Parada per dinar. Si algú té problemes de bateria, connexió, tenim endolls allà on hi ha aquell focus. Hi ha endolls. I ja està. Moltes gràcies i tornem a les 4. Take